Quina és la resposta de l'Estat? I avui sabem millor que mai l'Estat no renunciarà a la violència, si cal a la violència extrema, per retenir Catalunya al marge de la seva voluntat. I també sabem com derrotar-la, perquè la fórmula de la victòria la tenim de fa 5 anys. Cal fer-la servir. I sobretot, cal tenir voluntat política de fer-la servir. Aquest, amigues i amics, és el propòsit del Consell de l'Estat. I per això, cada nova alta, cada nova inscripció a la llista del Consell els irrita i els cou, perquè no els cap al cap la possibilitat que algú es vulgui donar de baixa d'aquesta meravellosa i exemplar monarquia espanyola. El Consell proposa per aquesta segona fase del cicle que vam obrir fa 5 anys una mirada al futur compartida, una estratègia que sigui filla de l'estratègia de la victòria que sabem que descol·loca l'Estat espanyol. No el descol·locarem per més bé que funcioni el govern autonòmic, ni per més impecables que siguin les lleis autonòmiques que aprovi el Parlament. A cadascú de les coses.